Quan arriben els carros a l'era, el primer que es fa és plantar-la, dipositant les garbes cap per amunt. S'utilitza una forca que es col·loca al mig de l'era perquè els homes es guien i facin un cercle perfecte. Amb les potes de les haques es trepitja l'arròs per a separar els grans de les espigues i les tiges. En acabar, s'enganxa el trompellot a l'animal i comença a donar voltes per damunt de les garbes per trillar els grans del cereal. Una vegada fet això, se separen els vencills i les tiges verdes, amuntonant-les fora del cercle on es fa la batuda. La feina de la batuda és llarga i costosa. La nit s'apodera de l'era i els homes i animals se'n van a descansar. Que faena per no matar ni un panet. El segon dia amaneix nuvolós i cau un plogim suau. La batuda continua. Amb les forques, els homes separen les tiges verdes i les fulles planes de la planta. Finalment, amb un ramàs es retiren les tiges i es garbella l'era, deixant sols els grans.
A mesura que avancem, el sòl de l'era es veu cobert pels grans d'arros. Ara cal amuntegar el cereal. S'utilitza una post de fusta arrossegada per una haca, pressionada per uns quants homes perquè faça bon contacte amb el cereal. Siento no son bones. Ya tenemos, ya tenemos. Al final, per eliminar totes les palletes, l'arròs es venta en pales, llançant-lo al vent tot el més alt que puguem. Altres homes, protegits per sacs, arramassen els grans amuntegant-los de nou.